Un home s'acosta dissimuladament a un cotxe mentre un còmplice ajuda a canviar una suposada roda punxada. Obre la porta del conductor i acte seguit fuig amb la bossa de la conductora. Aquest és el mètode que utilitzava una organització criminal que cada dia furtava turistes a les àrees de servei de l'AP-7. Els Mossos d'Esquadra els ha detingut aquest juliol, després d'implicar-los en 6 robatoris en 20 dies, en què haurien obtingut més de 5.000 euros, a banda d'objectes de valor com càmeres, telèfons mòbils, tabletes electròniques o ordinadors. Els investigadors no descarten que estiguin implicats en més fets, ja que el grup actuava diàriament a l'autopista, així com en d'altres països com França o Alemanya. De moment, la justícia els ha retirat el passaport i ha dictat un ordre d'allunyament de 300 metres de l'AP-7 a tot Catalunya, el primer cop que un jutge dicta una mesura cautelar d'aquestes característiques. Des de l'any passat, els Mossos d'Esquadra han detingut 109 persones implicades en furts a les autopistes. Tot i que els lladres s'especialitzen en turistes, per evitar aquests robatoris, els agents recomanen guardar els objectes de valor fora de la vista, tancar sempre el vehicle i, en cas d'avaria, prestar atenció a les persones que s'aturen per ajudar. Si tot i així es pateix un robatori o se n'és testimoni, cal trucar al 112.